Ladies and gentlemen, benvinguts al món de les fades. Welcome to the Fiery Peep Show. El lloc on tots ens hem perdut un cop un altre. Un món ple de llops, de noies innocents, de gent sense casa, d'homes que resisteixen a créixer, de dones que esperen el seu príncep blau i on la bellesa és l'única arma per combatre la invisibilitat. Senyors i senyores, benvingut al món dels contes. Welcome to the Fiery Peep Show! Digue'm si tu algun cop has vist algú com jo. Digue'm si alguna vegada has vist unes faccions tan proporcionades. Així doncs, quedem? Perfecte. Demà? Sí, On? un lloc tranquil, no? Està bé, tria tu. Et sembla bé el parc? Sí, sota la lluna plena. Veure que no hi ha ni un moment que no pensi en tu. De veritat, vas marxar tan ràpid. Perdona, és que tenia pressa. Però al cap de poc vaig tornar i ja no hi eres. Saps? El destí és meravellós. Em vaig trobar la teva cartera. Vaig pensar que l'hauries perdut. Sembla un senyor. Jo t'estimo. Sí, ja és l'hora. Sí, no, passa cap allà. Sí, aquí, no puges aquí. No. A volar. Sí, ara li dic. T'has confós! A volar! Vostè sap que té un problema? Un problema? Jo? Doncs en aquest conte el té. Explica'm un conte abans de dormir, que jo somiaré amb llops, fades i valents. Quan demà, ferit de mort, jo plori a la trinxera, sentiré la teva veu de final feliç. Capitans i capellans voldran reescriure les històries, però jo sé de quin color són els meus somnis. I si cal, fugiré per una escala feta d'ossos de llop innocent. Volaré cavalcant damunt d'un cometa cap al meu planeta mentre canto content. Explica'm un conte abans de dormir, que jo somiaré amb llops, fades i valents. Quan demà tremoli lligat a la foguera, sentiré la teva veu de final feliç. Explica'm un conte abans de dormir, que jo somiaré amb llops, fades i valents. Quan demà tremoli, ferit de mort a la trinxera, sentiré la teva veu de final feliç, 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 de final feliç. La final feliç.